gràcies al 68 per acollir-nos. Agape és un laboratori que funciona ja, que existeix des de l'any 2005, que ha tingut molts processos. La idea central és poder fer treballar poetes, músics i cuiners en forma de laboratori, d'una forma conjunta. És un treball en progrés que dura un temps i que després es mostra en públic. Bé, Agape, que ha tingut moltes etapes diferents aquest any, es farà més vegades que els últims anys. No es farà només durant el Festival d'El. I és un dels projectes centrals de Gràcia Territori Sonor, que aquest any dediquem totes les activitats de l'any a celebrar el centenari de la publicació de l'Art dels Sorolls, del manifest de Luigi Russolo. Aquest ha sigut un element molt important de la investigació que han portat a terme els artistes que tenim avui aquí i que han treballat també sobre el llegat de la cuina futurista. Salut i Agape! Solo fue postulada por el insigne e ínclito científico Marco Aurelio Belloti, el gran terrorista, y, solo gracias a los últimos ensayos llevados a cabo en el cruce de partículas, el Ministerio de los Avances Tecnológico-Científicos ha podido demostrar el acercamiento inevitable a la aciaga fase. En la espera de poder concretar la fecha de la entrada de nuestro sistema en la fase, se recomienda a los impactos ciudadanos.